Marc, ell està malalt. Un dia d'aquest mos caurà per un pou. I què? Te'n faràs càrrec tu? No podem vigilar-lo per sempre. Si t'he dit la vera, jo també qualque vegada partiria. Em faria porta i m'aniria molt lluny. El més lluny possible. I no tornaria mai. Però no puc. No li puc fer això a mon pare. Ell no ho faria. Trasto inútil! Ah! Hem d'anar a la platja, Moranda. Hem d'anar a la platja, hem de trobar aquesta dona. Marc, aquesta carta té 58 anys. Per això, no hi ha temps a perdre. Pare, què fas? Què fas aquí? Oh, vinga. Anem, mon pare. Anem. Tanta sort que te trenca tu, padrí, eh? Tu sempre m'escoltes.